Bueno, pues el nostre pas pel PMP ens ha agradat moltíssim perquè realment ha sigut per nosaltres una oportunitat com per poder visualitzar més, no, el nostre projecte i conèixer pues, altra gent que també està començant com nosaltres i poder com, bueno, fer networking i que ens ajudin d'alguna forma també a fer créixer el nostre projecte. No, i estem molt contents perquè ens donen unes visions que fins ara no teníem i això també ens comporta doncs, que nosaltres puguem doncs, créixer i que aquest projecte estigui més a prop cada dia de ser una realitat. Bueno, pues realment guanyar el premi a millor dossier ha significat pues, bueno, una gran sorpresa i realment pues, ens ha agradat moltíssim perquè bueno, hem guanyat pues, poder tenir un any al PAC i és una cosa que de fet també volíem des de fa temps i pot ser una gran oportunitat per nosaltres. I a més que no ens ho esperàvem gens perquè pensàvem que guanyaríem un llargmetratge o així i al final que ens ho donessin a nosaltres ha sigut un moment, jo estava pensant en altres coses i sento el nostre nom i dic, ostres, ara ens hem d'aixecar. Sorprenent. Sí.